Jamal Evenã, Marrakech. Aquí regna el somni de Fitzcarraldo, Marrakech. Damunt les algues, la duna. Com una nau varada al mig del desert, com un abisme fe sobre al llindar del silenci. Quina hora és aquesta? Quin rostre aplegui al cel i la deriva del sol? La veu d'un ocell sense nom? Brian, Sweeney, Fitzgerald i tot el somni de la febre vermella, l'arbre del cautxú o la palmera on ressona l'altiva bellesa d'Enrico Caruso. Selva o desert? La muntanya final. Aquí el sol, insomne, aspira el seu aire i s'assossega. És el refugi que origina la fi. Barca de fòsfor sobre una platja de palmeres. Vermells, el temps i l'argila dels murs. Oscades totes les naus, els viatges són grocs com les guixeres del camí. Arrels que davallen vers els sots més profuns. No miris endarrere. Calla i canta ben endins. Palpeja tot el rovell de l'ànima. Perquè aquesta és l'altra terra, l'altra plaça que també és la teva terra de la bardissa que ombra el foc sense cremar-se. A l'ull fosc de l'aiguader batega la duna, la por i la fam de tots els dies. A l'ull de la serp, fred com el mercuri, l'inassolible que repte amb la llengua clavada a l'espiral llunyana de la mort. Atura't. El record aquí no troba fura que furgui les entranyes del seu cau. Tot penja de l'arbre que va plantar la vida. Debades et perds, camines, temptes la corda fluixa del no-res. Debades, desarborada la llengua i el paladar feixuc com una pedra. Sota la veu et creix la set sense saber-ho. Clara, sense treva, esclata la dansa al cor de la plaça. Es fon el temps. Sota els fanalets de gas, l'enramada de taronges espesseix el fum agredolç de la tarda. Llisquen els cossos. Llisquen música i paraules entre les dents corcades del domador de contes. I tot d'una gira el cel, la baldufa al mig del buit, la nit que remunta el ponent i el bressoleig de les sements als coves del mercat. I tot d'una, quan cau la nit i tot es lleva, el sec et diu: tens una taca blava als ulls. Llavors, només llavors, en aturat paratge, immòbil, el cor es clivella a la memòria com una magrana i tot es mou. Fins i tot aquesta nau varada al mig del desert es mou. Puja-hi. Res no et serà estrany. Aquí regna el somni de Fitzcarraldo.